Si estàs perdut com un mamut, si la vida no et somriu, si t'has venut en un món que mai no te paga lo que dius, si sempre vas en l'aigua al coll, si tens sempre l'all al cor, que aquesta rumbeta Feliu, què tal la peli de pena, de drama? A la mala gent, Trista, no? Quina era la protagonista, la Ceba, no? Bon vent, a la mala gent. Ja vaig fent, però el més petit, veus això? Bueno, això encara, però per la meitat potser. Aquest també. Els cabells grossos els van naturals. Què talles tu, Quim? Car. Apa aquí. Soc el carnicero. Este vídeo La moreneta. està molt com es diu? El barrufet durat. Oh! Bon vent, els mals pensaments, bon vent, a la mala gent, bon vent, emprèn, camins diferents, bon vent.